senyor Salvador Guillermo, que és el director d'Estudis Econòmics i director d'Economia de Foment del Treball. És evident que per això els hem convocat amb aquesta roda de premsa, que davant de la convocatòria de les eleccions generals pel proper 23 de juliol de l'any 2023, des de Foment del Treball hem elaborat una sèrie de propostes de tipus econòmic i social perquè també al mateix temps puguin configurar les agendes econòmiques i socials dels diferents grups parlamentaris que surtin elegits després de les eleccions del dia 23 de juliol i que amb un total de 371 propostes són les que hem elaborat des de Foment del Treball, en la que d'aquestes 371 propostes l'objectiu bàsic i fonamental, i que després els hi explicaran les més rellevants el Salvador Guillermo i la Montse Sorroca, és poder aconseguir grans acords transversals per implementar totes aquelles transformacions i les reformes estructurals que necessita la nostra economia, en la que vagin en la direcció de facilitar la concòrdia, de facilitar el creixement sostenible, que vagin en la direcció de generar ocupació de qualitat i de màxima duració. També nosaltres estimem que hem elaborat aquestes propostes perquè calen reformes que garanteixin la societat del benestar, amb especial atenció a les famílies més vulnerables per poder eliminar les desigualtats socials que avui existeixen a la nostra societat i refermar la cohesió social. Des d'aquest punt de vista, nosaltres també plantegem i exigim, des de la modèstia que sempre ens ha caracteritzat Foment del Treball, un gran acord a totes les que plegui el màxim de formacions polítiques perquè es pugui celebrar a Espanya, com es celebra a Catalunya, el Dia de l'Empresari. I que el Dia de l'Empresari també es pugui celebrar a Espanya el 27 de juny, tal com marca la ONU, com s'ha fet a Catalunya, també s'ha de dir, i jo no em canso mai de repetir-ho, Iniciativa de Foment del Treball, que vam traslladar als diferents grups parlamentaris de Catalunya perquè això es pogués ser una realitat, perquè es pugui reconèixer també a l'Estat espanyol el paper dels empresaris, el paper dels autònoms, el paper de les petites i mitjanes empreses amb, com a agents econòmics, jo diria, molt cohesionats per generar la riquesa que faciliti la cohesió social. I finalment, també, des de la perspectiva, sense entrar en les consideracions que més endavant els hi farà el Salvador Guillermo, nosaltres també considerem indispensable que el màxim de formacions polítiques que creguin en l'economia productiva tinguin al mateix temps també el coratge i la valentia política suficient i necessària per portar als seus programes l'eliminació de l'impost del patrimoni. Pensem que aquest és un impost confiscatori que perjudica l'economia productiva perquè es tributa dues vegades per renda i patrimoni i que no existeix en cap lloc del món. Per tant, aquestes serien les tres consideracions generalistes que nosaltres plantegem amb el resum de les 371 propostes que avui mateix enviarem als presidents de les diferents formacions polítiques i també als candidats i números uns de les diferents llistes que es puguin presentar a Catalunya, i al mateix temps jo li passo la paraula amb el Salvador Guillermo perquè els hi pugui ja detallar amb més, jo diria, especificació quines són aquelles propostes que nosaltres detallarem amb el que els hi enviarem a partir de quan finalitzi aquesta roda de premsa. Primer, una qüestió metodològica que és rellevant, que és que hi ha 300, com ha dit el president, 371 propostes que ha sigut fruit del treball de totes les comissions i que en el dia d'ahir es va ser aprovat per la Junta Directiva. Per tant, és d'un treball del conjunt de tota la gent que conforma Foment del Treball, un treball intens per les eleccions anticipades. També volia fer esment al context en el que es dona aquesta legislatura,
que, òbviament, tot i que podem fer propostes a la legislatura, cal enquadrar-la dintre d'un context en el que hem tingut dos signes negres, com va ser la pandèmia, i una guerra a Europa que pensaven que mai podria ser-hi, però que desgraciadament va ser-hi, i per tant tenim una certa recuperació de l'activitat econòmica, tot i que els números que van tindre l'any passat, del 5,5, obeeixen amb aquesta forta davallada que va patir l'economia, ja que les prognosis que es veuen a futur del creixement econòmic són d'un creixement relativament moderat, per la qual cosa hem de ser conscients d'aquesta realitat que ens defineix en els propers anys. També hem de veure que, tot i així, el tema de l'atur no es veurà tan lleugerament reduït l'atur en els propers anys i que, per tant, coexisteixen, i ho veiem relativament ara, tot el tema d'unes vacants de llocs de treball que és difícil de cobrir, conjuntament amb una taxa d'atur elevat, el qual es diagnostica un cert atur estructural sobre el qual caldrà actuar-hi per poder endreçar aquesta situació amb un nivell elevat com el que mostra l'economia espanyola. I, òbviament, en uns àmbits en els quals hi haurà canvis disruptius, estem veient des de la intel·ligència artificial, la digitalització, el canvi climàtic, que són reptes importants als quals hem d'entomar i donar resposta. I nosaltres entenem que l'àmbit de la fiscalitat no podem fer-ho sense tindre en compte aquest context més ampli de que estem en un món en el qual també competim i que, per tant, la fiscalitat ha de ser també una eina per atreure inversió i capital, com ha fet a Irlanda o a Portugal, en el qual ha fet, com ha dit el president, reformes estructurals que són les que necessitem per fer front a aquest canvi tecnològic i digital que tenim a sobte. Després tenim un conjunt de reflexions molt més particularitzades referent al tema de potenciar la internacionalització. És el moment d'aprofitar els fons Next Generation perquè aquest baix creixement serà necessari que estigui augmentat, que estigui animat pels fons Next Generation. Per tant, hem de veure que aquests fons Next Generation funcionin bé per amortir aquest baix creixement que presentarà l'economia espanyola. La importància de la formació, la importància del sector salut i social, com hem vist, que és un sector estratègic i de valor afegit destacat, i també la importància d'augmentar la dimensió mitjana de l'empresa espanyola, que és una de les més reduïdes a nivell europeu. I finalment, recordar, com sempre diem, que no pot ser que les polítiques davant del nou escenari de reducció dels dèficits excessius que planteja Europa amb les noves regles fiscals, aquesta hagi d'anar ensopegant excessivament amb la inversió pública. I vam fer un document on, en el cas de Catalunya, aquesta infradotació suposava ja un dèficit de 40.000 milions d'euros de l'any 2009 fins al 2013. Per la qual cosa, entenem que aquest és l'àmbit o el context en el qual cal integrar aquest conjunt de mesures. Per fer-ho relativament digerible, aquest conjunt de les 371 mesures, hem volgut assenyalar 25 d'elles que s'han repartit entre jo mateix i la Montse, que us passarem i de la qual també em sembla que s'ha lliurat el document específic del mateix. No? En aquest sentit, volia assenyalar algunes d'elles i de forma especial que la política de reducció de dèficit que ens obligarà a Europa i que ens obliga, perquè no podem estar tota la vida augmentant el deute públic, recordar com els 50 anys últims només 3 hem tingut superàvit, per tant, no pot ser que visquem contínuament del dèficit. Aquest no s'ha de fer mitjançant increment de la pressió fiscal, sinó mitjançant la millora de l'eficiència de la despesa pública i, en concret, de la despesa pública corrent. Destacar que no pot ser que hi hagi una figura anacrònica com és l'impost al patrimoni que ha assenyalat el president i, per tant, és una figura que no existeix a cap país de la Unió Europea i que, en aquest cas, no s'han d'homologar els països la resta a nosaltres, sinó nosaltres a la resta i, per tant, cal eliminar de facto aquesta figura anacrònica i, òbviament, el seu sucedani, que és l'impost temporal de solidaritat de les grans fortunes que ha creat per 2 anys el govern central. Pel que fa a l'impost de societats, nosaltres reiterem una idea que sempre ens ha semblat interessant, potent,
per millorar la inversió i l'activitat productiva, com és bonificar o ajudar o incentivar els beneficis no distribuïts. És a dir, aquells diners que es queden dintre de l'empresa per fer inversions. I nosaltres considerem que aquesta és una eina que cal reforçar i potenciar en els propers anys, en els quals la inversió serà rellevant per fer front a aquests canvis que hem assenyalat, els canvis digitals, els canvis de la intel·ligència artificial, els canvis de l'economia verda. Per tant, és important que en tots aquests processos puguem tindre la suficient capacitat d'invertir i, per tant, incentivant els beneficis no distribuïts de forma que paguin menys impost. És una eina, entenem, important, i més en un context de no grans creixements que es preveuen els propers anys. Igualment, no cal penalitzar la doble imposició internacional i cal eliminar aquesta mossegada del 5% que s'ha fet amb la doble imposició, i també l'eliminació d'aquest pagament mínim que s'ha fixat també pel tema de l'impost sobre societats. Respecte de augmentar la mida mitjana, la grandària mitjana de l'empresa, hi ha un estudi que fa un any escaig de Cepime que diu que si l'empresa espanyola fos idèntica a la mitjana que té l'economia europea, tindríem 1,3 milions més de llocs de treball i un augment del 5,5% del PIB. Això vol dir que és un repte que milloraria la productivitat, els salaris, i milloraria si tinguéssim aquesta grandària més gran de les nostres empreses. No es tracta de que no hi hagin empreses petites, sinó de que hi hagin més empreses petites amb major dimensió, almenys homologables al nivell europeu, que són 6 treballadors per empresa, enfront, per exemple, dels 12 que té Alemanya, i qual seria un desideràtum excessiu, però també interessant. També demanem a l'administració pública, en el cas de les empreses que es troben en situació de dificultats, en concurs, que no es pot guiar pel retrovisor, perquè ells miren el que deuen els últims 4 anys i, per tant, a vegades tenen uns crèdits privilegiats que els limita la seva capacitat per perdonar una part del deute, com fan els privats, i dificulta a vegades que es puguin salvar aquestes empreses o part d'aquestes empreses. I nosaltres entenem que Hisenda també no només ha de mirar el passat, sinó mirar el futur, conduir mirant cap endavant, perquè aquestes empreses, si sobreviuen, generaran més ingressos, més rentes, més treball, i per tant gaudirà d'aquests diners, i per tant entenem que no cal aquest sistema privilegiat del crèdit públic respecte del crèdit privat quan tenim empreses en dificultats. El que és important, el bé a salvar, és la continuïtat de l'empresa i no la recuperació d'alguns crèdits públics. En el tema de la inversió en infraestructures, nosaltres participem de que cal uns projectes de mig i llarg termini àmpliament consensuals per determinar aquests projectes que resultin estratègics pel creixement econòmic i que s'han de fer dintre d'un debat públic ampli, i que entenem que és una eina essencial per assegurar la inversió en infraestructures i que no sigui cada 3 o 4 anys anem fent canvis substancials amb les infraestructures rellevants que cal desplegar al nostre país. Com vostès saben, la llei de mobilitat sostenible va decaure amb l'aprovació, amb la convocatòria anticipada de les eleccions, però hi havia alguns elements molt interessants amb aquestes, com era el de garantir un finançament estable del transport públic, que entenem que és bàsic per garantir aquest transport públic en el futur, i una reivindicació molt significativa del conjunt dels operadors en aquest àmbit. Òbviament, també des del sector turístic es reclama l'ampliació de l'aeroport de Barcelona al Prat. Saben vostès que al voltant del 70% dels turistes venen via aèria i que, per tant, inclús cal reforçar la seva connectivitat internacional, que és un dels objectius que mantenim i que properament acabarem de donar amb la comissió que està ad hoc aquí a Foment, i, òbviament, reforçant les connexions dels aeroports de Girona i Reus amb línies d'AVE per poder millorar la seva connectivitat amb la ciutat de Barcelona. I respecte a les obres emblemàtiques, òbviament no ens sorprendrem gaire, però crec que sí que és interessant de posar-les en negre sobre blanc, com és el corredor mediterrani,
la connectivitat que ens ha assenyalat i l'ampliació de l'aeroport, la connexió ferroviària i viària dels ports de Barcelona i Tarragona, perquè el ferrocarril amb els nodes com són el Barcelona i Tarragona amb els seus ports tinguin la connectivitat per augmentar el seu hinterland o l'àrea d'influència. En la xarxa viària, la B40, que com bé saben fa dos dies em van dir que celebràvem o ahir l'acord assolit per les administracions públiques i, òbviament, el desplegament del pla de Rodalies i el traspàs efectiu de les Rodalies no només de forma nominal, sinó amb els corresponents recursos i dotacions pressupostàries i entre les quals també podem destacar la finalització de l'estació de la Sagrera que porta molts anys de darreriment. Nosaltres també volem donar més transparència al sistema de contractació públic i també que el preu no sigui l'única referència. Oi que nosaltres, quan anem al súper, no només comprem el producte més barat, sinó aquell que té millor relació qualitat-preu? Doncs això també s'ha de fer en l'àmbit de la contractació pública. No pot ser que només aquell que sigui el preu més barat sigui necessàriament el que tingui la corresponent adjudicació de la licitació. En el sistema de pensions, últimament s'ha reforçat el tema de l'increment de les cotitzacions per equilibrar el dèficit potencial que pugui tenir i entenem que no és l'eina escaient, sinó que l'eina escaient és no castigar l'impost al treball, com suposa aquests augments reiterats que estan patint les cotitzacions socials al nostre país. I, finalment, assenyalar dues últimes en el sistema de les contingències professionals, és a dir, per als àmbits de dels accidents de treball, entenem que aquí cal millorar de forma que aquelles empreses que tinguin més baixos els nivells de sensibilitat puguin gaudir també d'un menor aportació al sistema com a referència a la feina ben feta. I, finalment, acabo amb la 25, que fa referència, per la meva part, a l'establiment d'una deducció a l'IRPF de les quotes que es puguin satisfer per instal·lacions esportives. Entenem que són mecanismes que ajuden molt o que poden ajudar molt a incentivar l'esport i, per tant, la salut a la nostra societat. És un cas... Bon dia. Bon dia. Segueixo jo en aquest resum de mesures que us comentava el director Salvador Guillermo. Un altre dels temes que considerem important és, en tots els àmbits regulatoris, pensar primer en petita escala. Això per què ho diem? Doncs ho diem bàsicament perquè el nostre teixit productiu està format sobretot per petites i mitjanes empreses, per pimes, i per tant, en tots aquells àmbits de regulació, en aquest cas ens referim a la regulació estatal, però seria aplicable a qualsevol altra regulació també en l'àmbit de Catalunya o de les altres autonomies, que es pensi primer aquesta petita escala, perquè representa les pimes la major part del nostre teixit empresarial. Per altra banda, també creiem que és important facilitar aquest trànsit cap a la digitalització. Això contínuament ens heu sentit també fer-ne referència, considerem que és important, i sobretot per les petites, també petites i mitjanes empreses, que a vegades són les que tenen més dificultats accedir a aquesta transició digital. En aquest sentit, com bé sabeu, en aquest any s'acaba el kit digital, per tant, creiem que ha sigut una eina interessant per moltes petites i mitjanes empreses i nosaltres el que demanaríem seria que es prorroguessin tant aquesta mesura com d'altres que puguin finançar i facilitar aquesta transició cap a eines digitals per tal de que les petites i mitjanes empreses també siguin més competitives. Un altre aspecte seria promoure la col·laboració amb el sector privat i els interlocutors socials per avaluar l'impacte de les polítiques de competitivitat global de les empreses espanyoles i també europees. Per altra banda, creiem que també és important promoure aquesta col·laboració pública o privada en diversos àmbits. Des de Foment sempre hem sigut uns ferms defensors d'aquesta col·laboració pública o privada en els diferents àmbits, tant educació, tant la sanitat,
per tal de poder fer també un millor ús dels fons públics, així com en el desenvolupament de polítiques concertades com en els àmbits digital, formatiu, innovació, etc. Per tant, en tots els àmbits creiem que és molt important fomentar i donar recolzament a aquesta col·laboració público-privada. Per altra banda, hi ha un altre tema que és importantíssim, com és l'escassetat hídrica. Ara mateix, la situació de canvi o emergència climàtica que estem patint, doncs, requereix polítiques centrals per part de les diferents administracions i que posin com aquesta una prioritat, no? I per tant, entenem que des del nou govern que es pugui conformar, aquesta sigui una de les qüestions que es posi sobre la taula i en la qual hi hagi consensos amb totes les administracions implicades, perquè no és només l'administració de l'Estat, sinó que és la resta d'administracions les que tenen competències també en aquest àmbit. Després considerem també que és important implantar mesures de control efectives per exigir el compliment dels estàndards de producció comunitaris, especialment també en matèria de benestar animal, aplicacions fitosanitàries o similars a tots els productes alimentaris que provinguin de tercers països, així com la inspecció contra el frau alimentari i la falsificació de productes alimentaris. En aquest àmbit, nosaltres també creiem que és important que hi hagin aquests controls perquè hi hagin uns estàndards homogenis i han de ser uns controls exigents. En un altre àmbit de coses, el que fa referència a la transició energètica, aquí creiem que també s'ha de fer de forma justa i equilibrada i en el qual també és important que hi hagin consensos amb els sectors industrials afectats, implicats, i no perjudicar tampoc la població als territoris més dependents de combustibles fòssils. Per exemple, també hem de tenir present que hi ha determinades indústries en les quals necessiten el seu temps per fer aquesta transició i a part que en determinats casos hi ha tecnologia que els hi permet fer el canvi, però hi ha d'altres casos en els quals la tecnologia encara s'està desenvolupant. Per tant, tot això s'ha de fer d'una manera justa, equilibrada i amb uns determinats temps que siguin prudents per tots plegats. Una altra qüestió que creiem que també és important en l'àmbit laboral, potenciar mesures de control i eficàcia de la incapacitat per temes de la incapacitat temporal de curta durada. Això, com us podeu imaginar, també en alguns casos està relacionat amb l'absentisme i, per tant, aquí el que demanem és que hi hagi control i eficàcia dels mecanismes que hi ha per tal de, que, no, bueno, de que es potenciïn aquestes mesures de control. Per altra banda, la supressió de l'obligació empresarial del pagament de la prestació des del quart al cinquè dia de la baixa. Això també és un tema que des de l'àmbit laboral hem estat reclamant des d'aquesta casa. Aprofitar les capacitats dels serveis externs i contractats de les mútues per realització de proves diagnòstiques i tractaments rehabilitadors dels processos d'incapacitat temporal per contingències comunes. Aquí s'ha establert així ja en el cinquè acord per l'ocupació i la negociació col·lectiva. Després, establir un marc normatiu per a la realització de pràctiques basat en el consens, la concertació i el diàleg entre el govern, educació i agents socials. Fa poc vam fer arribar també la nostra posició en relació a l'Estatut del Becari que s'estava tractant a nivell estatal i aquest punt va relacionat amb aquest tema, la realització de les pràctiques que es faci sobretot basat en aquest consens i concertació que comentàvem. I per últim, i no menys important, com bé sabeu, també ha fet esment el director Salvador Guillermo, amb la dissolució de les Corts, van quedar pendents alguns projectes de llei que estaven en tràmits i, per tant, que han caducat. I n'hi ha un que nosaltres considerem especialment important, com era el projecte de llei de mecenatge, que va quedar a les portes de ser aprovat en el Senat. El que reclamaríem és que el nou govern que es conformi doncs agafi el consens que ja hi havia i que va demostrar la tramitació, es va demostrar durant la tramitació d'aquell projecte de llei
en les Corts Generals i reemprengués, no?, aquell ampli consens i ho traduís en una nova llei, una reforma de la llei de mecenatge per millorar les condicions dels incentius fiscals al mecenatge. Aquest és un tema que nosaltres també considerem important. I, en definitiva, per part meva ja hauria fet una mica el resum d'aquests punts que també teniu en el document que s'us ha facilitat i després teniu el document més extens que també recull cada una de les 371 mesures que us hem comentat. En principi, res més i a la vostra disposició. Molt bé. Tal com ha manifestat la Montse i el Salvador, amb la nota de premsa que tenen vostès aquí a la seva disposició i el resum d'aquestes 25 propostes, al mateix temps també els hi farem arribar un link que puguin connectar amb les 371 propostes de les quals hem elaborat doncs, aquest treball, jo diria, profund i que vostès en tenen un resum doncs, bastant generalitzat que ja el tenen a la seva disposició. I ara, una vegada doncs, hem finalitzat doncs, les nostres intervencions, que hem intentat que siguin el màxim de breu possibles, tot i la profunditat i el calat de les mesures, estem a la seva disposició. Jo us volia preguntar, han parlat de que els agradaria que de les properes eleccions sortís un govern que apostés per la concòrdia, no? Per la concòrdia, un govern que apostés per la concòrdia. I el diàleg. En l'actual situació de blocs, no, que sembla que hi ha una predisposició per part de l'esquerra de repetir la coalició existent i per part de la dreta de pactar com ja ho han fet a Balears o a València, no sé si creuen que el millor escenari poder seria que la llista més votada fos la que acabés governant amb el recolzament del segon partit més votat. Pregunta molt política, que lògicament la tindrien que contestar doncs, els diferents grups parlamentaris. Si ara jo la contestés, doncs entraria en una dinàmica que no correspon a una patronal o a una organització empresarial com és Foment. Nosaltres el que intentem plantejar amb les propostes que els hi hem detallat i els hi hem fet arribar és què és el que necessitaria l'economia espanyola amb l'actual conjuntura, quines són les propostes que nosaltres entenem doncs, que generarien doncs, i garantirien la societat del benestar i per això nosaltres hem plantejat que segurament com a resultat de les properes eleccions del 23 de juliol, es necessitaran doncs, grans... les formacions que surtin guanyadores necessitaran de grans acords transversals i també ho podrien definir grans pactes d'estat sobre determinades reformes estructurals que necessita l'economia espanyola per garantir la societat del benestar, per garantir la concòrdia, que és el diàleg social, i, lògicament, per garantir doncs, el creixement sostenible que vagi en la direcció doncs, de poder també al mateix temps garantir la creació de llocs de treball. Però ja no volem entrar en qui és el que hauria de governar. No? Teníem un sistema parlamentari i una llei electoral espanyola que és, que és veritat que durant les últimes legislatures que hem, si no recordo malament, que hem viscut des de la recent democràcia espanyola, des de l'any 1977, sempre ha governat la llista guanyadora. Després han fet governs de coalició. Ara hem tingut doncs, un exemple de govern de coalició amb aquesta última legislatura que ha donat 3 anys i mig aproximadament, no? Ara, entrar ja en més detall de qui considerem que hauria de guanyar. Nosaltres plantegem propostes econòmiques que entenem que difícilment les podrà cometre aquestes reformes estructurals si no són en grans pactes transversals de diferents formacions polítiques. Ara, sí, el resultat veurem el dia 23 quin serà. Ja no volem entrar més enllà del que vostè planteja.
Formularé la pregunta. La política de blocs afavoreix aquesta concòrdia i aquests grans pactes que vostè acaba de defensar? Nosaltres, evidentment, no van en aquesta direcció. Nosaltres defensem les propostes econòmiques que necessita la societat espanyola, les propostes econòmiques que necessita l'economia espanyola per garantir la societat del benestar. Ja no diem l'estat del benestar, la societat del benestar. Les propostes econòmiques necessàries per un creixement sostenible. I a partir d'aquí, bueno, el resultat de les eleccions, veurem quin és a partir del 23 de juliol, i lògicament nosaltres apoyarem aquelles formacions polítiques que portin amb els seus programes les mesures que nosaltres hi acabem de detallar. Bon dia. Sobre la proposta de no pagar la prestació fins al 15è dia de malaltia, això seria algun, hi hauria algun tipus, hauria de ser alguna administració la que abonés aquest pagament als treballadors malalts, lesionats, el que sigui? Sí, és molt fàcil, a més, perquè fa molts anys l'empresari només pagava o no es pagava entre el primer i el quart dia. I a partir del quart dia sempre ho pagava la Seguretat Social a través dels diners que recollia entre tots. Bàsicament, com vostès saben, les cotitzacions socials empresarials són les més elevades, excepte a França, a Espanya. Per tant, bàsicament. I un dia, jo crec que es va ser als anys 90, per problemes de dèficit públic, van decidir que del dia quart al 15è això ho pagaria directament a l'empresari. Nosaltres que demanem és que aquesta cosa que va fer-se fa molts anys i sobre la qual no té incidència, perquè, òbviament, si una persona es troba malalta, es troba malalta. Si una persona fa un ús abusiu d'aquesta, el que li pertoca controlar-ho és a l'administració pública a través del sistema públic o de les mútues. I, per tant, entenem que l'eina més escaient és que això torni d'on va estar, que era en el conjunt de la Seguretat Social, igual que abona a partir del 15è dia, pues, com ho feia abans. Per tant, que no passem rèmores en èpoques de crisi als empresaris, que justifiqui pel moment de la crisi i després se n'oblidi en els moments en els que cal recuperar aquesta idea de que no ha de ser l'empresari el que financiï una baixa d'un treballador quan tenim un sistema col·lectivitzat, que és el sistema de la Seguretat Social. I més quan dintre la mateixa, amb un 70-80% és a costa de les cotitzacions empresarials. Jo parlo. Vale. Per la banda de la que demanen els partits, una de les propostes centrals és la devolució de l'impost de patrimoni. Hi ha hagut unes altres vies ja que fomenta empreses per atacar aquest gravamen. També el senyor Guillermo referia al principi a l'impost extraordinari de les fortunes, que algunes informacions que surten dels ministeris o fins i tot declaracions de les ministres deixen entreveure que podrien intentar mantenir-lo més enllà dels dos anys. En cas que aquest impost es mantingui, tenen pensat alguna actuació similar o a la que ja estan fent contra patrimoni, que en parla via judicial o algun altre moviment? Nosaltres, com vostès saben perfectament, des de fa 4 anys que nosaltres estem governant Foment del Treball, hem plantejat, tenim entre seia i seia, l'eliminació de l'impost del patrimoni a la legislació fiscal espanyola. Perquè això sigui possible, perquè no hi ha hagut, jo diria, cap formació política o cap govern de l'Estat espanyol que hagi tingut jo ja parlo del coratge i de la valentia política suficient per treure un impost que només existeix únic i exclusivament a Espanya, hem iniciat diferents vies a través del Tribunal Constitucional i a través dels grups parlamentaris, perquè els grups parlamentaris presentin un recurs d'inconstitucionalitat sobre l'impost del patrimoni. No solament ho hem fet a través dels grups parlamentaris, sinó que també fa un mes aproximadament o 2 mesos vam explorar una via a través de l'Audiència Nacional amb la que ja nosaltres som el subjecte actiu que Foment demana a través de l'Audiència Nacional, que l'Audiència Nacional es personi al Tribunal Constitucional per declarar la inconstitucionalitat de l'impost del patrimoni. També és veritat que des de Foment, quan es va plantejar
l'impost extraordinari i solidari sobre les grans fortunes, que no deixava de ser doncs, un impost perquè paguessin patrimoni els residents o els ciutadans que estaven que vivien o que estaven censats en comunitats autònomes, que estava bonificat l'impost del patrimoni pels diferents governs autonòmics, que va en la mateixa direcció de l'impost del patrimoni, no? Per tant, nosaltres, quan demanem l'eliminació de l'impost del patrimoni, conseqüentment també volem dir que volem eliminar doncs, l'eliminació de l'impost solidari sobre les grans fortunes. És veritat que si analitzem i vist alguns plantejaments programàtics d'algunes formacions polítiques que s'han referit a l'eliminació de l'impost extraordinari sobre les grans fortunes, jo crec que el Partit Popular em sembla recordar que ho ha plantejat en alguna de les seves compareixences, però nosaltres anem més enllà. No? L'impost extraordinari sobre les grans fortunes és un impost conjuntural de 2 anys, però nosaltres demanem que abans que el Tribunal Constitucional elimini o declari inconstitucional l'impost del patrimoni, que no sé quan ho farà, bueno, doncs les formacions polítiques que creïn en l'economia productiva, les formacions polítiques que són coneixedores de què és un impost confiscatori i que una i exclusivament es grava o està present a Espanya, bueno, doncs ho plantegen els programes electorals, perquè en definitiva la recaptació de l'impost del patrimoni tot de l'estat espanyol no deixa de ser una quantitat, si ho comparem amb els pressupostos de l'estat, que és molt petita, si no recordo malament, és al voltant 1.200 milions per tot l'estat espanyol, i entenem que això grava significativament doncs, patrimonis productius, que són els que generen riquesa, que són els que generen emprendiment, són els que motiven i la generació també de llocs de treball de qualitat. Per tant, estem davant d'un plantejament a totes les perspectives que és confiscatori, que no existeix en cap lloc del món i que no té sentit que nosaltres aquí, per les raons que siguin, doncs el govern, jo crec que és per una qüestió de recaptació única exclusivament, doncs no prengui la decisió que va prendre en el seu moment el senyor Zapatero quan el va suspendre temporalment. Si no recordo malament, l'any 2008 o l'any 2009. Jo volia preguntar, quasi com a curiositat, com creieu que s'hauria de fer aquesta mesura que demaneu d'ampliar el tamany mitjà de les empreses a Espanya? Quines, no sé si és una qüestió de mesures que hauria de prendre el Ministeri d'Economia o... Hi ha moltes. Des del punt de vista regulatori, cal fer una revisió conjunta de tota la regulació que estableixen obligacions addicionals a les empreses de major dimensió. Per tant, aquest és un tema. Tot un tema de fer, en el tema de finançament, tenim un bloc també de com fer mesures per augmentar la grandària mitjana mitjançant préstecs lligats amb el projecte empresarial, inclús en cofinançament públic. O sigui, hi ha diverses mesures que poden ajudar. I inclús ja en l'informe de CEPIME de l'any passat, tot un bloc molt més abastit en el que se defineix el conjunt de mesures a poder emprar, i amb molt més detall aquestes. Però, òbviament, es tracta de reforçar el finançament, òbviament. Sí, això és difícilment, pot ser a vegades fer-ho només amb finançament bancari, perquè a vegades és més pel circulant, sí, per assentar aquesta política de creixement. A vegades és un finançament pels socis que pugui fer ampliació de capital i així apalancar els socis per augmentar la dimensió de les empreses, promoure processos de fusions i adquisicions a les empreses. És a dir, hi ha tot un conjunt de mesures molt amplis, però que entenem que és vital per assolir i assentar productivitat, competitivitat a les empreses espanyoles. La dimensió mitjana se situa en 4,8, a Espanya, el conjunt de la Unió Europea 6 i, ho torno a recordar, a Alemanya a 12 empleats per empresa. Jo els volia preguntar en relació a la mesura aquesta de que l'Estat assumeixi aquests primers 15 dies, no, de baixa. Si no tinc mal entès, actualment del primer al tercer dia aquests treballadors no cobren, no? A partir del tercer, si no es pacta per conveni... O... Per la llei.
Moltes cases a vegades hi ha llavors, negociació col·lectiva. Hi ha coses. Del tercer dia fins a quin dia és l'empresa la que assumeix aquest salari? És a dir, es tracta no de que l'Estat assumeixi, sinó que les empreses deixin d'assumir una obligació que en un moment determinat l'Estat li va passar a les empreses. Al revés. Ho dic perquè a vegades és important a l'ordre dels factors. És a dir, normalment, quan una persona està en baixa, els tres primers dies no tenen contraprestació, llevat de que en negociació col·lectiva, que és bastant sovint, es pacti o hi hagi un acord amb l'empresa dels treballadors. Després hi ha uns percentatges, no sé, 60 o 75% en funció del temps, i després a partir del 15è dia és la Seguretat Social la que abona la contraprestació que li paga l'empresa descomptant de la Seguretat Social i després l'empresa li paga al treballador. Però el que teòricament paga, com després es paga físicament, és una altra cosa. El que demanem és que allò que fa un temps que tenia que fer l'Estat, que per això es va crear el sistema de seguretat social, per cobrir no només les prestacions, diguéssim, en espècie, que és la sanitat, que després es va traspassar a les comunitats autònomes amb el nou esquema constitucional del 78, sinó que aquestes mesures que es van prendre, que una part de la baixa, perquè entenguem, de la IT, de la incapacitat temporal, sigui a càrrec de l'empresa, que es va treure i es va despenjar en un moment de crisi perquè teníem un gran dèficit públic i va traspassar l'empresa, que quan no hi ha crisi això no pot ser que no ho assumeixi. I tornem a reivindicar aquest element. Per exemple, hi ha un altre element, ho dic perquè ho veieu dintre les 371 mesures, no pot ser que encara a dia d'avui a l'Hospital de Bellvitge o del Vall d'Hebron pertanyi a l'edifici a la Seguretat Social. Si s'han cregut el sistema constitucional al que la sanitat correspon, a l'edifici del Vall d'Hebron i a l'edifici de Bellvitge ha de ser de la sanitat pública catalana, no de la Tesoreria General de la Seguretat Social. Doncs com aquests, hi ha aquests. I aquest és un element que fa molts anys que reclamem perquè és una circumstància que en una situació de crisi podem entendre que s'hagués fet, però que no pot ser que nosaltres financem un sistema en el qual ja està pensat tot el sistema per cobrir no només la prestació en espècie de l'atenció sanitària d'aquesta persona, sinó la prestació econòmica per deixar de percebre uns diners pel fet d'estar malalt. I això ho ha de fer el sistema col·lectivitzat, en el qual ja insistim que no paga l'Estat, que paga majoritàriament les empreses a través d'aquest 70-80% en el qual nutrim aquest fons a través de les cotitzacions a la Seguretat Social a càrrec de les empreses. Quin cost tindria això? Perquè si volen reduir el dèficit... El cost que està assumint les empreses. Aproximadament. No t'ho tinc, perquè no ho he seguit. Però és el cost que estan assumint les empreses que no li correspon. Per això és aquest sistema col·lectivitzat i que no podem transferir compromisos que li toquen al sistema públic, transferir-los al sistema privat. No t'ho sabria dir, però el cost, el que té, si vull saber i vull dir, és que actualment el paguen les empreses i no li toca. Moltíssimes gràcies i fins la propera.